I moltes gràcies sobretot al Joan Serra, que s'ha brindat a fer-nos aquesta xerrada sobre l'art romànic. Com sabeu, l'art romànic té una tècnica que és molt similar a la iconografia tradicional. És l'art que aquí es feia a l'època del romànic i que a l'Església Ortodoxa d'alguna manera s'ha mantingut una tècnica molt similar fins ara en la confecció, la realització de les icones. Per tant, és per nosaltres una bona xerrada conèixer quina és aquesta tècnica. Ell va estar treballant durant 37 anys al Museu Nacional d'Art de Catalunya, és restaurador i coneix perfectament quina és la tècnica del romànic, i llavors ens ho exposarà i per nosaltres serà una bona lliçó. Moltes gràcies. Bé, bona nit. Aviam, origen del romànic. Per les terres d'Europa occidental, una llarga crisi que ja venia des d'abans de la caiguda de l'Imperi Romà, el 476 després de Crist, i que va durar bastants segles després, i ja pel voltant dels anys 1000, aquestes terres semblaven desempallegar-se a poc d'un malson de segles, i en diferents signes semblava la recuperació econòmica i humana, segle V al XV, època alta medievàlia. Un dels signes més evidents d'aquesta recuperació de l'Europa cristiana consisteix en l'aparició d'un estil artístic comú i nou, l'art romànic. Aquest nom va ser proposat per primera vegada el 1824 per l'arqueòleg francès de Camon i va tenir èxit. Hi ha altres versions que també diu que es diu art romànic perquè ve de les construccions o ve de Roma amb tot el que havien anat fent, però aquesta versió d'aquest francès va tenir èxit i aquest nom expressava de manera sintètica dos conceptes. Per un costat, la similitud entre el procés de formació de les llengües romans, català, castellà, francès, italià, portuguès, romanès, etc. I per l'altra banda, el de les arts figuratives, realitzades en aquests diferents països, que unint el que quedava de la gran tradició artística de Roma amb tècniques i tendències bàrbares, l'art romànic utilitza efectivament elements romans, germànics, però també bizantins, islàmics, armenis, però ja, sobretot, el que es crea és original. Per situar-nos una mica a la nit del temps, sintetitzant dins les èpoques o etapes de la història d'una manera aproximada, vers uns 2000 anys abans de Crist, apareixen poblacions hel·lèniques a la península grega que van formant a poc la civilització grega, que van dominant molts països i escampant la seva cultura, art i coneixements. I després de la mort d'Alexandre Magne, l'any 323, que fou derrotat un any abans, mort de repent a Babilònia. Van tinguent diverses fragmentacions de poder, lluites entre ells, invasions, i acaben que en el 146 abans de Crist, que Macedònia i Grècia seran ja províncies romanes, sent el final del seu esplendor. Per l'altra banda, Roma havia sortit de la unió de diverses comunitats vers els segles X-VII abans de Crist. Va creixent i es converteix en un gran imperi que arriba a conquerir gran part del món conegut, colonitzant-lo, escampant la seva cultura, llengua i art. I com quasi sempre al final, lluites entre ells, disgregacions territorials, intents d'invasions, fins que diverses tribus de bàrbars del nord, visigòtics entre ells, s'atreveixen amb la decadència de l'imperi
atacant, envaint i lluitant fins que Roma és saquejada vers l'any 410 després de Crist i cau el gran imperi romà el 476, uns 60 anys després. Després arriba el 711 la invasió islàmica, destruint a tot arreu la cultura, construccions, esglésies cristianes, art, etc. Barcelona és liberada el 801 i es desmembra el califat, es comença a desmembrar el califat el 1031. Després, arribant Ramon Berenguer IV a Tortosa i a Lleida el 1148-49 i quedant alliberat pràcticament tot el territori català de la dominació islàmica. Inicialment, el terme romànic incloïa totes les manifestacions artístiques de l'Europa occidental, compreses del segle VIII fins al XIII. És cert que tenien alguns elements en comú d'altres cultures, però diferències fonamentals. Però no constituïen un estil. Els historiadors i els medievalistes, després de molts estudis, opinions, controvèrsies, arriben d'acord i convenciment i es pren com a patró arreu que serà en el període entre els segles del XI al XIII on es crea un estil nou cristià, original, unificador per tota l'Europa, que es coneixerà com romànic. És ben cert que a Espanya ja trobem estils anteriors considerats autònoms, art visigòtic, art asturià, el mossàrab, segles VII, finals del X, Europa central el caroligi, segle IX, Alemanya atònic, segle X, però el romànic en general és sols, ja decididament, del segle XI al XIII, tinguent en compte que tots els estils a cada país no duren sempre els mateixos anys i evolucionen o es modernitzen segons els poders econòmics, feudals, l'església, religiositat dels pobles o fidels, però sí que tots van evolucionant per un egal per l'Europa. Creixen els artesans, els artistes viatgen d'un país a l'altre, es mou molt el comerç, les collites són bones, tot ajuda a un desenvolupament. L'existència d'una jerarquia entre les arts fa de l'arquitectura, que és l'activitat dominant, a la qual estan subordinades les demés, la pintura, pintura mural, escultura, mosaic, frontals, retaules, policromies, imatges, etc. A Catalunya, pel romànic, la primera d'aquestes circumstàncies, és a dir, la presència de la Iglésia com a edifici principal d'aquest període, es dona per descomptada. És una època de molt forta religiositat i en què l'Església era, com a molt, l'organització més rica, més culta, modernament equipada i present. L'element central i fonamental és el de la cobertura de l'edifici, ja que les característiques i la necessitat d'una coberta, una bòveda, no teulada amb fusta, com ja n'hi havia alguns, perquè la fusta, a part de que és molt perecedera aviat, es pot encendre, hi havia incendis, es fa malbé, es destrueix, sempre fràgil. Els mestres d'obres medievals van elaborar un sistema constructiu i formal coherent en cada una de les seves parts, o sigui, un estil, ara anomenat romànic. I bàsicament, una bòveda, una volta, no és més que una suma d'arcs que el seu pes de la part més alta es transmet i reparteix cap a les parts més baixes. Els edificis romànics que ens han pervingut a Catalunya es tracta fonamentalment d'art religiós, si en monestirs o esglésies. Les estructures civils són escasses. Les esglésies, la majoria, solen ser de dimensions modestes, es troben disperses i en zones que encara avui dia tenen un clar origen rural, o bé hi ha construccions més importants, totalment aïllats, monestirs com Sant Pere de Rodes, Sant Martí del Canigó, Sant Pere de Casserres, construït al centre d'un meandre del riu Ter.
més rics o més modestos, com sempre, depenien del nivell econòmic de la zona, és a dir, l'agricultura, el comerç, terres conquerides pel senyor feudal, o béns durant les guerres, devocions a un sant, etc. Els murs d'aquestes esglésies, aquestes esglésies eren de planta rectangular i amb al final un semicercle que seria l'absis. Eren fets amb carreus de pedra, les parets eren molt gruixudes i a vegades amb estreps amb la finalitat d'equilibrar forces. La porta en forma d'arc, entre les arquivoltes, hi ha un espai semicircular que de vegades és decorat per relleus i el seu nom és timpà. Les finestres, molt poques, estretíssimes, en vertical i en forma d'arc, no s'atrevien a fer obertures per no debilitar les parets. També, per l'altra banda, les finestres al ser estretes no podien entrar animals, aus, bitxos més petits o persones també per fer robatoris. Al final, front a l'entrada, hi ha un absis o tres de vegades i una o tres finestres. També als laterals de la porta pot haver-hi unes columnes en capitells de pedres tallats molt bonics. Al romànic hi podem trobar capitells tallats molt arcaics, però d'una tècnica molt artística. Al costat de la porta, o a vegades des de dins mateix de l'espai interior, s'alça la torre campanar, ordinàriament de planta quadrada, amb finestres coronades amb arc, i és més alta que la resta de l'edifici. Evidentment que n'hi ha molt alts. Ja dins l'art romànic català es trobem que a la Vall de Boí tenim Sant Joan de Boí, Santa Maria de Cardet, Santa Maria del Coll, Nativitat de Durro, Sant Quirs de Durro, Santa Maria de Taüll, Sant Climent de Taüll, Santa Eulàlia de Llit de Vall i algunes més amb altres indrets. Bé, en realitat s'ha conservat el romànic, està més al nord de Catalunya, perquè quan la invasió islàmica va estar menys temps invadit. Aleshores, quan la Catalunya va quedar ja lliure de la invasió, pràcticament ja passàvem al gòtic. O sigui, pot haver alguna cosa de romànic, però ja el que es va començar a fer ja era gòtic. Gràcies als documents trobats, sabem que eren molt suntuoses els interiors d'algunes esglésies. Moltes relíquies, tapissos, brodats, pedres precioses, or, plata. Per exemple, trobem a l'inventari del tresor que es va fer quan es va morir l'abat i bisbe Oliva, l'any 1046, que ja seria el segle XI, diu que a l'altar de Santa Maria de Ripoll hi havia 3 taules. La principal estava coberta d'or amb 16 esmalts i pedres precioses, i de les 2 menors estaven cobertes de plata, a més d'assenyalar que contén un tros de la creu de Crist i un fragment del Sant Sepulcre que ell havia consagrat l'any 1032. Evidentment, aquest exemple no serveix per totes, però podia haver-hi de tot. Recordem que l'abat Oliva és abat de Santa Maria de Ripoll i abat de Sant Miquel de Cuixà el 1008 i bisbe de Vic el 1018 i fundà el monestir de Montserrat el 1023. La majoria d'aquestes pintures, gran part d'aquestes pintures que ens han arribat, es troben en pobles petits de muntanya i les pintures, la majoria dels casos, estaven cobertes de capes de calç, sostres amb gotera o que amenaçaven ruïnes, alguns faltava el sostre, llavors hi havia plantes trepadores silvestres enganxades a les pintures. En algunes ja hi havia algun altar barroc davant que tapava les pintures. El 1902 es crea aquí a Barcelona la Junta Municipal de Museus i el 1906, per iniciativa d'aquesta Junta i l'Institut també d'Estudis Catalans, va començar la feina de copiar
fotografiar i publicar les pintures murals romàniques. Bé, les fotografies en blanc i negre i amb aquestes iglesias tan fosques, evidentment que els colors no es podien veure, es veia la situació. Llavors, el Josep Vallhonrat, un aquarel·lista, va copiar totes les pintures romàniques amb un tamany d'escala, amb unes mides metro per 80 com un quadre, i llavors allà hi havia el desenvolupament de l'absis, pintures murals, amb escala, amb colors de les pintures originals, que això després va servir, quan es van emplaçar una altra vegada les pintures arrencades al lloc, aquestes pintures van ser de gran utilitat per la ubicació, per la col·locació. Aquestes publicacions de les fotografies i la feina aquesta de publicar-ho no només van atraure l'atenció als estudiosos, sinó que el 1915 un grup d'antiquaris i traficants d'art que mitjançant la compra prèvia a les autoritats civils i eclesiàstiques de qui depenien les pintures, n'organitzaren l'arrencament i l'exposició. Per fer això, van contractar un grup d'especialistes italians de Bèrgam, dirigits per Franco Stefanoni, l'únic capaç en aquella època de realitzar la tasca. Aquest equip italià era pràcticament el que havia estat estudiant i havia trobat la fórmula i procediments per poder separar, és a dir, arrencar la capa pictòrica del mur. Quan s'arrenca sols la capa pictòrica és anomenat strappo italià, i quan s'arranca amb gruix de morter, que alguna vegada també s'ha hagut de fer, es diu stacco. A l'assabentar-se dels fets, la Junta de Museus intervingué ràpidament i malgrat que l'absis central de Santa Maria de Mur i altres ja havien sortit cap a Boston, aconseguí que la resta romangués a Catalunya. Per això, aquest organisme va pactar amb l'antiquari que dirigia l'operació, senyor Ignasi Polac, i a fi efecte de posar al servei del museu el grup d'especialistes italians per l'arrencament i trasllat de les pintures que d'aquesta manera restaven a Catalunya i esdevenien propietat del museu. En el pacte de compra es va estipular que la Junta pagaria a l'empresa del senyor Polac una quantitat determinada per metre quadrat de pintura arrencada, portada i col·locada al museu i fet. Perquè, esclar, el trasllat d'aquestes pintures en aquell moment era a través d'animals, o sigui, d'ases enrotllades i sobre l'atracció animal, i perquè no hi havia ni camins, pràcticament, algunes esglésies és muntanya a través. Bé, aleshores, doncs el mateix equip de Franco Stefanoni, Arturo Dalmati i Arturo Sivinini, Stefanoni era el director de l'equip, Stefanoni no va tenir mai l'intenció d'explicar el mètode d'arrencament, i mai va tenir intenció d'explicar el mètode d'arrencament. Stefanoni i Dalmati van tornar a Itàlia després, mentre que Sivinini es va quedar a Catalunya treballant i va treballar també a Mallorca. Aquests treballs duraren des de finals del 1919 fins al 1923, inaugurant-se el 1924 al Palau de la Ciutadella, ara el Parlament, que fins al 1934 ja definitivament es traslada al Palau Nacional de Montjuïc, avui Mnac. L'edifici, construït per l'Exposició Internacional el 1929 i es havia d'enderrocar després, precisament perquè l'edifici tan sols havia de durar molt poc temps, era una construcció molt precària. La façana, els elements, no són de pedra com aparenta, sinó tot és ciment, això sí, imitant la pedra. Moltes teulades interiors d'un material tipus uralita o similar, esquerdes, amb l'estructura. Un dels fonaments laterals tocava una via d'aigua del subsòl.
i cada moment hi havia goteres, en fi, que es havien de fer moltes reparacions i no servien per res. El 1990 el museu es converteix en nacional, Museu Nacional d'Art de Catalunya, amb les Files Manac, que ara tots coneixeu. Tot això ajuda a que es facin uns estudis més seriosos del tema i al cap de pocs anys, entre la Generalitat i Belles Arts del govern central, aprovin pressupostos i es facin reformes, consolidació exterior, interior, remodelació i una proposta nova, actual, d'instal·lar les obres d'art, que els plànols i els dissenys van ser realitzats per l'arquitecta italiana Gaia Alenti i el seu equip. Aquesta senyora molt coneguda ja a Europa pels seus projectes i adaptacions museogràfiques amb edificis emblemàtics. Un seria un exemple a París, l'estació de tren d'Orsay, un edifici al centre de la ciutat, ara és el Museu d'Orsay d'Art Modern. És realment bonic l'edifici i la distribució de les obres d'art. Les obres d'aquí duran prop de 10 anys. Es van anar obrint algunes sales a mesura que ja estaven instal·lades i a finals del 2005 es fa la inauguració total. Il·luminació amb llum controlada, sales climatitzades, temperatura, humitat, càmeres de seguretat, bar, biblioteques i tots aquests dependències que ara els museus actuals necessiten. I pràcticament vam repassar o restaurar algunes i repassar quasi totes les obres d'art. Les pintures murals romàniques que tenim al museu són del segle XI, XII i XIII, aproximadament, i la seva procedència és del Pirineu català, en general amb alguna secció. La major part són de centres rurals petits que ja la decoració mural dels grans centres romànics gairebé mai s'ha conservat, ja que els nuclis urbans més grans, més rics, anaven modernitzant-se i amb l'evolució passaven de les pintures del romànic al gòtic, del gòtic al Renaixement, i després es perdien les primeres, diguem-ne, les originals del romànic. Al contrari que aquests frescos dels Pirineus s'han conservat perquè estaven situats en llocs més humils on el pas dels segles els ha anat aïllant. Cap l'any 1000, els monestirs van esdevenir l'únic lloc de cultura on hi havia llibres, on s'hi allotjaven escoles i se desenvolupaven obradors d'art. Els monjos eren els únics homes cults de l'època i dedicaven la seva vida a pregar contra els dimonis, contra els mals bastats, per la preservació de l'ànima de tothom i organitzar la terra del voltant. Aviat van rebre donació dels senyors dels castells a canvi de precs per la salvació de les seves ànimes. Els pagesos també col·laboraven en el seu manteniment. De l'expansió econòmica i d'aquesta actitud de donació envers els únics nuclis culturals de l'època, en neix la possibilitat històrica de l'esclat del romànic. L'època romànica va ser indiscutiblement religiosa. La visió del món es desprèn dels documents i de les imatges romàniques, estava tenyida per la visió del món que tenia l'Església com a visió expressada sovint a través de les idees feudals. Així, per exemple, les pintures de Crist recorden la idea d'un gran senyor que imparteix justícia, més que no pas un redentor fet home, i el crucifix s'hi representava un senyor vencedor, impassible, més que no pas un home sofrent. Doncs bé, ja dins el que ens ha arribat de l'interior d'aquestes esglésies, és a dir, les obres d'art que detallarem amb especialitats o funcions, hi ha pintura mural, hi ha fresc, hi ha taules policromades, hi ha frontals amb pintura al tremp, també baldaquins pintats al tremp, imatges en fustes policromades o restes de policromia tallades en volum, que en diguem talles. Bàsicament, representen a la Mare de Déu amb nen o Jesús o algun sant. Jesús crucificat, també policromat, i algun calvari. Hi ha calvaris que poden costar de 3, 4 o més figures, alguns de tamany considerable al costat de Jesús a la creu. També ens han arribat monedes, peces d'orfebreria religiosa, esmalts, arquetes.
I dels exteriors, gran número de capitells de pedra tallada. Totes les esglésies, més artístiques o no, més senzilles, tenien pintat a l'absis i alguns murs, o tots pintats, amb temes narratius, per apropar la Bíblia al poble, ja que en general no sabia llegir, i anar coneixent paisatges. Al principi, l'estil influència bizantina, començant després frontals, taules, etc. La figura humana és representada com una realitat espiritualitzada. Bé, sempre parlem dels frescos interiors, però hi ha façanes amb restos de policromia mural, capitells, columnes, elements d'exterior, que hi ha façanes d'esglésies ortodoxes russes, Bulgària i alguns països, que potser també en uns altres llocs, que encara es conserven les pintures murals de les façanes en bastant bon estat. En la pintura mural del segle XI i XII arriben unes corrents estilístiques, unes procedents del nord d'Itàlia, tradicionalment identificat com el mestre de Pedret. Suposà una renovació important en la tècnica de la pintura mural del país, inscrita dintre una corrent d'origen bizantí, caracteritzat pel retorn de la tradició hel·lenística. També el Cercle de Boí i el Cercle de Taüll, responsables dels magnífics frescos de Sant Climent de Taüll i de Santa Maria. Un de les altres corrents estilística venia de França i té com a exemple l'escena de la lapidació de Sant Esteve a Sant Joan de Boí, com a l'obra més significativa. Potser la millor i més coneguda pintura mural a Catalunya és la que estava situada a l'absis de Sant Climent de Taüll. Crist amb majestat, Majestas Domini. Crist és una figura majestàtica, solemne, que beneeix amb la mà dreta i que a l'esquerra sorteu un llibre obert amb l'escripció Ego sum lux mundi, jo soc la llum del món. Unes mans estilitzades, uns trets del rostre emmarcat per uns cabells llargs s'ordenen segons una perfecta simetria axial i destaca el dibuix dels ulls, magnífics, impressionants, amb una mirada fantàstica. Crist porta una túnica blanca i grisa i un mantell blau amb vores de pedreria. Els plecs dels vestits, juntament amb el rostre de les veladures, configuren una volumetria rica i elegant, quasi dotada de moviment. És gairebé l'única datada. La inscripció de la consagració està pintada a la primera columna del costat de l'Evangeli i diu consagrada el 10 de desembre de 1123. Realment és extraordinari, ja que altres datacions s'han pogut fer a través de documents. El pintor, és a dir, l'artista, és desconegut, però està considerat com el pintor que ha realitzat una de les obres més perfectes de l'art romànic i pigments molt rics, vinguent de fora, desconeguts a Catalunya. L'altra joia de la corona, de la mateixa època, són les pintures de Santa Maria de Taüll, però d'un altre artista. A la volta d'aquest absis s'hi representa l'Epifania, l'adoració dels reis, que és el primer reconeixement de la divinitat de Crist. Maria, Majestis Maria, al centre de la volta en actitud hieràtica i majestàtica, i figura com a seu de la saviesa, és a dir, el verb encarnat, i els reis, uns savis vinguts d'Orient segons el text bíblic. Aquestes pintures destaquen per la intensitat i varietat de colors, així com algun d'ells, tanmateix els pigments que s'han empleat, són terres naturals d'origen del Pirinenc, més pobres, i el mèrit recau en el seu ús i en la seva combinació amb d'altres pintures. Les altres pintures són dels diferents pintors, és el conjunt que tenim més extens d'una sola església, aquesta de Santa Maria de Taüll.
Les pintures romàniques es troben a l'interior d'esglésies en llocs molt concrets, a l'absis, l'arc triomfal o els murs laterals, bàsicament en alguna columna, etc. La tècnica emprada és el fresc, que consisteix en una preparació d'un morter amb calç i sorra. La sorra pot ser de riu, de mina, però no de mar, degut a la quantitat de sal que porta i humitat. Faria molt bé les pintures. El morter de les primeres capes és d'una textura més espessa i anivella les irregularitats de la pedra. Després, diverses capes més fines i lliscar l'última capa per restar completament llisa. Si el mur és de proporcions grans, l'última capa de morter tan sols es donarà el tros o espai que es pintarà al dia, ja que el morter ha d'estar humit, fresc i allisat. I es farà, és a dir, en diferents sessions. La part feta cada dia es coneix com a jornata. Amb moltes pintures murals, de molt a prop, es poden veure aquestes jornates. Són com unes unions. Des de lluny no tant, però amb alguns sí que s'aprecia bastant bé. Al pintar es van mesclant els pigments amb aigua de calç i per tant sols els colors van penetrant dintre el morter humit per capil·laritat i per això en diguem frescos. Els pigments, la majoria, són de terres naturals i minerals, autòctons del Pirineu. Els bons artistes, ells portaven pigments especials d'altres indrets i no sols sabien fer el disseny i composició, tenien que ser bons artesans per preparar els morters, fer la mescla dels materials, barrejar pigments per aconseguir tonalitats, efectes de llum amb veladures. La calç, amb el temps, va cristal·litzant i la calç es transforma en anhídrid carbònic, formant el carbonat de calç i així la superfície de la pintura forma una pel·lícula llisa i es va petrificant i fixa els colors, fent-los insolubles i donant-los un esplendor jauní i una duresa perdurable. El pintor repartia les plantilles o trepes de les figures, orles i motius ornamentals segons els espais. Esbossava el dibuix, normalment amb traços negres, les línies principals. En una segona fase es feien els acabats i posteriorment s'afegien els colors, sempre pintant en fresc i per jornates, els temes que ja havien pactat. Un cop acabat el fresc i passat 6 setmanes, per dir un temps, depèn també de l'ambient del lloc on es trobava, humitat, calor, ja està bastant sec per tornar a repassar. I llavors repassen puntualment aquelles zones que hi feia falta uns retocs, rectificacions, veladures. Aquests retocs, dit penediments, és perquè de vegades quan es veu la composició sencera de lluny o de baix, perquè tot això ho feien amb vestides i estaven molt a prop, fa falta variar alguna cosa, unir alguna cosa, des de baix potser l'efecte no està prou que els agradi, i llavors això ja es feia pintant, un cop això, es feia unint alguns traços, però això es feia ja amb pigments i calç, però estant el morter sec. Aquest s'anomena pintura mural al secco, també italià. Un fresc han de passar 6 mesos, ben bé mig any aproximat, per tenir una certa consistència. Aquests colors eren molt vius, molt llampants en general, sense gradació, de diferent intensitat. Val a dir que la vivor que encara avui tenen aquestes pintures, potser excessiva, veient-les ara il·luminades, però la llum de l'interior d'un temple romànic era molt escassa
ja que sol s'il·luminava a través de pampallugues oscil·lants, de torxes, llànties, espelmes, poca llum natural, i doncs perquè fossin visibles els cromàtics havien de ser molt potenciats. Aquestes pampallugues i la poca llum fins i tot visualment ajudava a que de vegades es veien carsants o semblava que feien moviment. Ja abans he comentat que la majoria de pigments analitzats són terres naturals i minerals i que la majoria són autòctones del Pirineu català en general, algunes no. Parlaré dels més empleats. El negre és carbó mineral, el blanc, caoli o calç. L'ocre marró és limonita. El siena i vermell terrós són hematites, que són òxids de ferro. El blau, més senzill, és l'arenita. El blau, un altre blau atzurita, que ve d'Itàlia, i després hi ha el blau lapislàzul, que ve d'Orient. Venien d'Orient, passant per Venècia, aprofitant la ruta de la seda, que per això Venècia en aquella època era tan ric. El verd és arenita més goethita. Hi ha un verd malaquita, que ja és més bo, i el vermell és cinabri, que el cinabri és sulfut de mercuri, que és molt tòxic. Alguns de no autòctons ja circulaven per Europa i els bons artistes els portaven ells, alguns perquè eren caríssims. Altres blaus, verds, vermells, a base d'òxids de ferro, molt més barats, a la llarg dels anys, dels temps, s'han anat oxidant i tornant molt foscos. La major part de pintures romàniques es conserven al Museu Nacional d'Art de Catalunya, també n'hi ha al Museu Episcopal de Vic, al Museu Diocesà de Solsona, al Diocesà de Girona, a la Seu d'Urgell. Hi ha dos conjunts, els claustres metropolitans de Nova York, que són els de Tredòs, i al Museu de Boston hi ha Santa Maria de Mur. Això és el que se'ns va escapar quan se'n van donar compte que estaven volant. I també encara en queden alguns fragments in situ, o sigui, en algunes esglésies estan encara allà. Perquè si ara en algun lloc es descobreix pintura mural romànica i es queda in situ, doncs tothom vol el seu, però si el mur no és prou segur o té humitats que poden fer malmetre la pintura, es pot arrencar pel sistema que explico i es pot traspassar a un suport rígid de les mateixes mesures i es torna a col·locar en el lloc exacte que estava ubicat, però per problemes que pugui tenir el mur ja no pot danyar la pintura. Procés d'arrencament. Es neteja la capa pictòrica amb un tipus de dissolvent per desengrasar, sobretot no per recuperar els colors encara, sinó per desengrasar, perquè les coles que emplearem, si hi ha grassa, no enganxen bé. Aleshores, clar, aquestes pintures de segles, vull dir, tants grassa de les llànties, han sigut, en època de guerra, hi ha hagut soldats, ha servit per tindre animals, vull dir, han passat, algunes han passat per tot arreu. Aleshores, es neteja, sobretot per desengrasar, també en bisturí, si s'ha d'eliminar, perquè hi poden haver també excrements d'aus o altre tipus d'excrements, o sigui, es tracta de deixar-les pràcticament netes i una vegada net se li dona una capa protectora amb un tipus de resina que sigui reversible que després es pugui eliminar. Aleshores, amb calefactors i deshumidificadors amb una temperatura constant, 20-22 graus i humitat d'un 55%, tot aproximat.
També es pot reduir l'espai amb cortines ara de plàstic, perquè penseu que tot això l'any el 1915, quan els italians van arrencar, es havia de fer amb foc, encenien troncs de foc dintre l'església, es havia d'escalfar tota l'església, es havia d'embrutar tota l'església perquè la fum i aconseguir unes temperatures, també a l'elevar la temperatura amb el foc s'elimina humitat, però per aconseguir unes temperatures aproximades, perquè si no la cola no arriba a endurir-se i fa fils, com si fos un xiclet, quan estires fa fils. Bé, llavors, un cop tinguem aquesta temperatura i humitat controlada, i es pot reduir l'espai ara a través d'aquestes cortines en plàstic, es prepararà en calent una cola proteica animal adherent, soluble a l'aigua, i impregnar, en calent, impregnar unes teles de cotó, una mida aproximada, que fan 25 per 25, aproximat, de les mides no és... I en calent es van col·locant un al costat de l'altre sobre la capa pictòrica, de baix cap dalt, començant per la part inferior de la pintura fins a cobrir-la tota. Si comencéssim per dalt, es podrien anar fent regalims de la mateixa cola i ens perjudicaria la pintura, l'extracció de la pintura. Controlar sempre la temperatura i deixar passar, bé, jo he posat aquí 24 del que ara diríem el paper de vidre. I llavors aquesta operació ha agafat el nom de les escates, escatar. Sobre aquesta preparació ja es pot dibuixar el tema directe o amb calques o estargit o a voltes incisat. Incisat és perfilar tot el contorn amb un punxó per agafar com un relleu. També preparar amb bol. Bol és una argilla que en bol s'hi van zones daurades. Llavors, ja pintar el sant, es busquen els millors efectes de llum i colors. Les primeres icones, la pintura era del trem animal o trem d'ou. A partir del segle XVI-XVII ja poden ser pintura a l'oli, el trem, tècniques mistes, d'oli, trem, laca, etc. En el romànic català va evolucionant primer amb influències italo-bizantines, després és França qui influeix en tota Europa catòlica, i a finals de l'art romànic és Siena, Florència, que de fet que influeixen, però ja estan anant cap al gòtic. Maria Rosa, tinc un temps per les pinzellades. Mira, jo diria que són 10 minutets. Sí? Sí. Bé, unes pinzellades sobre el món de l'icona. A Grècia, la influència oriental arriba amb el cristianisme, amb les prediccions de Sant Pau, i es va escampant per tot arreu. A Rússia, el cristianisme arriba molt més tard, al segle IX, amb la supremacia de Kíev, més culta, més rica, i per la influència de Bizanci, i l'arribada contínua de missioners bizantins s'anava fent difusió i escampant, i es passa el cristianisme a Rússia al 989. L'art bizantí es compon d'art cristià fet a Orient, sorgit a Constantinoble als segles del 4 al 5 després de Crist, i es difon i s'estén amb molta força al segle V al XV, i evidentment continua. Amb la separació oficial de les esglésies d'Orient i Occident al 1054, la representació iconogràfica de l'art religiós de l'icona continua amb una línia similar. Els icones, fet per les esglésies d'Orient de tradició bizantina, els temes al principi quasi exclusivament imatge de Crist, de la Verge o els sants. Creta és un foc artístic amb una situació geogràfica privilegiada. Havia una societat mixta de grecs ortodoxes i venecians catòlics. Com que Creta pertanyia des del 2003
el patriarcat de la República de Venècia tenien connexió amb el Renaixement. Quan va ser l'època del Renaixement van tenir connexió amb els pintors italians. I arrel de la guerra veneto-turca al 1644 marxen els artistes de Creta i es van instal·lar en altres isles i foren molt actius als segles XVII i XVIII. Aquests artistes de Creta, capaços de pintar amb tècniques italianes pel contacte amb Venècia i ser fidels a l'estil tradicional bizantí, tenien una enorme demanda d'icones als centres monàstics de Grècia, Sinaí, Patmos, Jerusalem i els llocs més llunyans dels Balcans, entre altres. A l'ortodòxia, l'icona, a més del seu valor religiós, objecte de força devoció, pot ser substitut de relíquies. També als monestirs, els monjos pintaven icones i d'una forma ritual resaven oracions durant la seva creació perquè l'icona transmeti les propietats miraculoses. L'icona, tant el grec com el rus, ocupa un lloc important a la pintura medieval, però a la vessant religiosa. Però el valor estètic i artístic, com a obra d'art, no va ser ben reconegut fins quan es van fer exposicions d'icones antics. Una de les primeres fou a Moscou el 1913 i va revelar i difondre al gran públic la gran bellesa, harmonia i gamma pictòrica i equilibri de la policromia d'aquest art. Jo ja havia vist icones a Rússia, a Grècia, però per acabar us diré que vaig conèixer una mica més el món dels icones quan a finals dels anys 90, aproximadament, el MNAC va fer una exposició d'icones gregues de la col·lecció Belimesis del Museu Benaki d'Atenes, que jo no coneixia llavors. I vaig ser jo, com a conservador restaurador del MNAC, que vaig ocupar de rebre i controlar el seu estat d'arribada, unes 40 o 50 peces aproximades del segle XVI, XVII i XVIII. Cada obra porta un dossier amb la fitxa del seu historial i reportatge fotogràfic corresponent al seu estat de conservació, pèrdues, esquerdes, etc. I fem un control comparatiu i aquest control es fa quan arriba i a l'acabar les exposicions. Durant els 3 mesos que va durar l'exposició cada dia, feia un control visual a totes les obres. Evidentment, les sales estan climatitzades i realment vaig estudiar i gaudir de la importància del món de l'art de l'icona. Doncs bé, gràcies per la vostra atenció. Pot haver estat feixuc, perquè una conferència o xerrada sense projecció d'imatges pot ser molt monòtona, però no tinc material fotogràfic didàctic per veure tècniques i processos. I encara que he anat de romànic, he volgut fer un breu comentari sobre l'icona, ja que ens trobem dins un espai ortodoxe i que de totes maneres les primeres representacions d'un i l'altre i també les tècniques no estaven massa llunyanes. Gràcies.